Això que acabeu d'escoltar, collir la collita, ho coneixen molt bé la gent del Penedès i sobretot els que estan al voltant de Sant Martí Sarroca, Sant Quintí de Mediona, a Riudevilles, a Cabrera d'Anoia, a Font-rubí, a molts d'aquests punts on s'estan organitzant les masies, sobretot la gent jove a les masies, perquè tenen voluntat de viure al camp i construir comunitat. Vull parlar-vos de Cal Cisteller i d'aquest Ateneu Rural que està a punt d'aparèixer al Penedès, un projecte del que ja vam saber fa una setmana quan va venir al programa la Fundació Emprius i ens va anunciar que compraven la masia de Cal Cisteller per poder implicar-se en aquest procés d'Ateneu Rural. A l'altra banda del telèfon tenim el Lluís, que forma part de Cal Cisteller i del projecte. Hola, Lluís. Bona tarda. Què tal? Lluís, bona notícia, la de la Fundació Emprius, de la compra, i què significarà per vosaltres això? Doncs, sí, és molt bona notícia, perquè això per nosaltres, amb Emprius portem mesos treballant-hi per poder arribar a un acord, no? I el que nosaltres destacaríem d'això és el fet que Emprius ens assegura que aquest projecte duri i perduri, no? No només per nosaltres, sinó per generacions més endavant. Què vol dir? Nosaltres, no per comprar aquesta casa, per comprar l'Ateneu, per comprar Cal Cisteller, volíem fer-ho a través d'una cooperativa, no? Però Emprius, l'interessant és que assegura que si pel que fos el nostre projecte, la gent que formem part, no ens entenem d'aquí 5, 10, 20, 30 anys o el que sigui... Que podria passar. Que pot passar i en el col·lectiu sempre és un repte, no? Viure en col·lectiu, perquè estem en una societat molt individualista. Llavors, com aquest repte, davant d'això, davant d'aquesta possibilitat de que els projectes, pel que sigui, no rutllin, doncs, Emprius assegura això, que si no, buscaria un altre grup de persones amb uns valors, amb uns criteris que seguissin aquests establerts per nosaltres mateixos i Emprius, no? Que recollin aquests valors. Llavors, que són això comunal, això comunitari, allò com aquest patrimoni rural, no? I recuperar aquest ofici d'Issadès, no? Per arribar aquí, Lluís, i aquest Ateneu Rural del que ens parlaràs ara mateix, heu començat ja des de fa uns anys una fórmula de vida, un ruralisme que anomeneu comunal. Significa que el que feu és, entre les masies, compartir el que dieu a tornallom, és a dir, ara una i ara l'altra, compartir feines que necessiteu i ajudar-vos els uns als altres. Així és. Sí, des de fa... els dilluns es fa, des de fa 5 anys es fa els dilluns i des de fa gairebé 9-10 anys es fa els dimecres. Els dimecres són tots aquests pobles que has dit, diferents cases d'aquests pobles, de Sant Martí, de Sant Pere de Riudevilles, de Cabrera d'Anoia, que es troben 6 cases d'aquestes i bàsicament el que fem és treballar conjuntament, no? Ajudar rotativament, anem a una masia, aquestes masies anfitriona i fem feina, no? O podar la vinya, o arreglar un galliner, o fer la collita d'olives, feines que una persona o dues trigarien molta estona, no? I que conjuntament t'ajudes i d'aquí la paraula tornallom, no? De descansar el llom i no ser un sol que fa totes aquestes feines que solen ser més dures, no? Què ha de significar, Lluís, un Ateneu Rural? Què voleu amb l'Ateneu? L'Ateneu volem que sigui un espai com un centre neuràlgic, no? D'aquí tant de Font-rubí com del Penedès, no? Un espai on tu arribis, no? On tu puguis vindre amb diversos dubtes de com fer aquest salt de viure al rural o com engegar un projecte o que sigui aquest punt de referència, no? Aquest punt que nosaltres puguem orientar des d'aquí i intentar donar solució a problemes o necessitats que tinguin diferents persones, no? Des de l'accés a terres, des de l'accés a habitatge, des de la possibilitat d'engegar algun projecte particular o d'engegar algun taller o el que sigui, no? Nosaltres volem ser aquest centre i aquest espai que donem a aixopluc això, no? Tant a projectes col·lectius com també volem des d'aquí dinamitzar, no? A nivell social. Al final l'Ateneu és un espai de trobada, formació, accessibilitat des de fa... sempre ha sigut així, no? El concepte dels Ateneus i rural,
doncs, bueno, amb aquest afegit, amb aquest cognom de rural, doncs, per exemple, eines compartides, si podem, no? Com que persones, just avui escriviu, no? Jo necessito com 2 esbossadores per anar aquí a fer una feina aquí, vale, doncs nosaltres poder connectar amb això, no? Per això, Lluís, heu iniciat una campanya de donacions que anomeneu solidàries. Explica'ns com van aquestes donacions, perquè pensàveu arribar com ja amb un muntant econòmic determinat a finals de juny. Com aneu? Doncs mira, amb les donacions estem ja... L'objectiu és arribar a 35.000 i avui estem al voltant dels 24.000. Llavors, bueno, ens falten aquests 11.000 per completar aquest objectiu. I bueno, esperem aquesta setmana i si cal allargar un palet més, però entre aquesta setmana i la que ve com a tard, doncs acabar de tancar-ho i poder aconseguir quantes més millor, no? I perquè això li dona sentit i ho fa encara, doncs, bueno, que tot això que parlem de lo col·lectiu, doncs, com més gent pugui aportar, doncs, més col·lectiu serà. Molt bé, digue'ns una pàgina on entrar, on conèixer ben bé els objectius d'aquest Ateneu Rural al Penedès, un dels primers que es farà en aquest sentit. Per tant, comenceu a Estella, i on poder aportar les donacions? Mira, per les donacions, el web és emprius.cat /calcistaller i si la gent vol més informació del projecte, doncs calcistaller.noblogs.org. Doncs aquí tenim... Aquests serien els links. Molt bé, tot el que ens cal. Lluís, molta sort amb aquest projecte de Cal Cisteller per la vida rural, perquè finalment és així o no serà d'una altra manera? Ho teniu claríssim, no? Sí. O és rural o no serà. O és rural o no serà. Doncs vinga. Exacte. Nosaltres anirem informant de com aneu. Gràcies, Lluís. Molta sort a Cal Cisteller. Moltes gràcies.